I anem a afrontar ja la tercera i última part d'aquesta nova edició dels informatius TVA en aquesta jornada de dijous dia 4 de juny. Ho fem com hem començat a recuperar d'aquesta setmana repassant el que ens depara l'actualitat meteorològica a les comarques de l'interior de la província d'Alacant. Una actualitat meteorològica que vindrà marcada en principi per l'estabilitat després de que aquesta vesprada, tal com ens vam anunciar en jornades anteriors, ja hem registrat algun ruixat en format tempesta que ha deixat en poquet temps quantioses, no quantioses, però sí significatives precipitacions, almenys no testimonials. Però ja veuen que cara a la propera jornada de divendres, la jornada de demà, la darrera jornada laboral d'aquesta setmana, esperem que el sol es faci a molt senyor complet dels cels a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. El que no vindrà acompanyat d'aquest augment del sol serà les temperatures màximes, que tot i estar en l'entorn, inclús en algun punt superant els 30 graus, es veuran reduïdes, especialment a primeres hores del matí d'aquest divendres, i estaran més prop dels 10 que dels 20, cosa que anirà revertint-se. Cara a la vesprada anirà modificant-se aquesta temperatura, anirà ascendint. Ja veuen que cara també a la propera jornada de dissabte esperem que siga el sol de nou el que siga el protagonista autèntic als de l'interior de la província d'Alacant, amb algun cúmul de núvol alt que en principi no ha de registrar cap precipitació més a les nostres comarques. Un cap de setmana en el que ja veuen poden produir-se lleugers increments de les temperatures, especialment de les màximes, poden superar els 30 graus, hi ha jornades que poden apropar-se prou al que ja està a punt d'arribar, com és la temporada estival. Serà en l'última setmana, pràcticament, d'aquest mes de juny, tot amb vents que continuen entrant des del sud, i això fa incrementar habitualment, tant del sud com de l'oest, la sensació de més calor. A les nostres comarques són les conegudes com a ponentaes, en el cas de quan venen de l'oest, no quan venen del sud, el vent subsaharià que també fa augmentar el mercuri hacia l'interior de la província d'Alacant. Però ja veuen que en principi està habilitat el que ens depara el cap de setmana segons les previsions que es trasllada a l'Agència Estatal de Meteorologia. Volem recordar-los també que poden vostès col·laborar amb nosaltres per elaborar aquesta secció de l'horatge. Poden fer-ho enviant-nos les seues imatges, ja siga en fotografia o en vídeo, i que ens conten, que ens mostren alguna de les situacions meteorològiques, climatològiques, que registren a l'interior de la província d'Alacant. Podem fer-ho al nostre correu electrònic horatge@tv-apundes, i després, amb aquestes imatges, us farem una espècie de compendi per a clausurar de nou una nova edició d'Informatius TVA. Com fem ja mateix, ja saben, a partir de les 8:30 cada vesprada tenen cita així amb nosaltres, amb Informatius TVA, a través de la TDT, i a partir de les 9 directament també tractem, abordem l'actualitat de caire regional en clau de televisió de proximitat, com fem sempre mitjançant el grup ESAP i amb la col·laboració d'aquesta casa en eixos informatius Comunitat Valenciana, que avui no han de perdre les notícies importants les que aportem com sempre. Per a qualsevol altra informació, ja els ho dèiem al principi d'aquest informatiu, podem vostès acudir a la nostra pàgina web www.tv-a.des per estar sempre al tant de tot el que ocorre ací a les comarques de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla en quant a l'actualitat. Es refereix tot el que ens importa fent televisió de proximitat, com sempre ací a TVA. Nosaltres tornarem demà per la vesprada. Ja saben, mentrestant, intenten restar a casa el màxim temps possible. El virus encara segueix amb nosaltres, tot i que ja recorden, estem en fase 2 i tenim un major control, unes majors capacitats, unes majors llibertats per a poder gaudir d'una certa normalitat, entre cometes, però això no suposa que el virus se n'hagi anat, així que mantinguin la distància social, facin cas de les recomanacions sanitàries, però per damunt de tot siguin feliços, i des d'ací, des de TVA, enviar com sempre tots els ànims, tota la força a aquelles famílies que s'han vist colpejades per aquesta pandèmia, pel Covid-19. D'aneu a totes elles, tota la nostra estima, des d'ací, des de l'única televisió de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castellà. Res més per avui, ens vegem demà, sí, a Informatius TV, que tinguin molt bona nit.